És el 12 passatger nou del Mallorca de Centenari. I no és un passatger qualsevol. Ferran Coromines arriba a Somoix per ser peça vital del projecte. La meva intenció és ajudar l'equip al màxim en tot el que pugui i ser un home important. És un fitxatge absolutament clau per al nostre projecte i va a ser un dels pilars centrals del projecte del centenari. Ara mateix és l'home del vestidor amb més experiència a primera i a segona divisió. Coro ve per reforçar l'atac i qui sap si per fer gols que valguin un ascens. Home, gols que suposin coses importants sempre agraden als jugadors fer-los, i per què no? Però ja et dic que el més important és aconseguir l'objectiu l'equip i és igual qui faci el gol. Té 32 anys. Amb Coro arriba un altre ingredient per la mescla de joventut i experiència que vol fer aquest Mallorca. Mezclamos gente joven con gran ambición, gran esperanza, que quiere usar la oportunidad, con gente con mucha experiencia. Són una dotzena de fitxatges de moment, molts de canvis. No crec que sigui una deficiència, sinó allò que serà més una virtut, perquè l'he canviat unes quantes coses. De moment, el 12 ja és aquí. Coro vol pujar a primera divisió amb el Mallorca de Centenari. Ilusión y trabajo no va a faltar.